Si us demano ara mateix que penseu en una abella, és molt probable que penseu en l'abella de la mel. Doncs avui jo us vull parlar dels altres centenars i centenars d'espècies d'abelles que hi ha a Catalunya i per què ens interessen i què estudiem i què no estudiem al grup d'ecologia d'insectes i de la pol·linització de la UAB i del CREAF, del qual formo part. També probablement heu sentit que hi ha un declivi dels pol·linitzadors, dels insectes en general, que cada cop n'hi ha menys, i també això afecta les abelles. I això ens preocupa, i ens preocupa per diversos motius. El primer i principal, és que creiem que és una obligació ètica entre tots conservar tots els organismes que conviuen amb nosaltres al planeta. Però és que, a més, en el cas dels pol·linitzadors són molt importants pel funcionament dels ecosistemes. Pensem que la majoria de les flors silvestres necessiten la feina d'aquests pol·linitzadors per produir fruits i llavors i, per tant, reproduir-se. I, a més, molts dels aliments que mengem depenen en major o menor mesura d'aquesta pol·linització. Per exemple, penseu en maduixes, síndries, peres, préssec. De fet, fins a 200 conreus a Europa diferents, la seva producció depèn en major o menor part d'aquesta pol·linització. Però fixeu-vos que hem començat parlant de l'abella de mel i de centenars i centenars d'espècies. És a dir, què vol dir això? Que hi ha moltes, però moltes més espècies que l'abella de la mel. Per això, millor posem-li números. En el cas de la península Ibèrica tenim fins a 1.100 espècies d'abelles identificades i calculem que a Catalunya més o menys tenim unes 700. De totes aquestes, només una, insisteixo, només una, fa mel i no en parlarem avui. Però, de fet, de les altres, la majoria tampoc són socials. Socials, amb alguna estructura social, només són un 10%. Les altres són abelles solitàries. Què vol dir això? Que tenen mascles i femelles, i les femelles, un cop fecundades, individualment faran el seu niu. A més, què sabem i què no sabem de totes aquestes espècies? Com us he dit, el que sabem és que la majoria no tenen cap tipus d'estructura social. Ni tenen reines ni tenen obreres. Sembla que les abelles són més aviat republicanes, tot i el que pensem. I què sabem i no sabem d'aquestes espècies? D'entrada sabem que són molt bones pol·linitzadores. Per què? Perquè les abelles, com alimenten a les seves larves amb nèctar i pol·len, han de fer moltes més visites als nius, a les flors, per poder donar menjar als seus nius, a diferència d'altres pol·linitzadors com, per exemple, les papallones. També sabem que la majoria d'elles fan el niu al terra. És a dir, una majoria, un 60 i pico %, el que fan és excaven galeries al terra o petites galeries al terra, acumulen un conjunt o una bola de nèctar i pol·len, que direm provisió, posen l'ou al costat, tanquen aquesta cavitat, que li direm cel·la, i van fent cel·les fins que moren. Aquest ou sortirà una larva que s'alimenta d'aquest nèctar i pol·len acumulant i s'acaba convertit en un adult. Quan arribi el moment, aquest adult tornarà a sortir fora i seguirà amb el cicle vital. Sabem també que hi ha un percentatge considerable que el que fan el niu és per sobre del sòl, que diem en cavitats preestablertes. Algunes el que utilitzen són forats que troben a la fusta morta, per exemple en arbres en peu, que han fet escarbats barrinadors, alguna inclús pot fer ella mateixa el forat, o bé forats que hi ha talussos d'argila, o algunes també utilitzen la mèdula tova de les tiges d'algunes espècies, com per exemple els esbarzers. N'hi ha algunes que també aprofiten construccions humanes, per exemple, forats en bigues de fusta de masies, forats dels totxos, parets de tàpia, i hi ha algunes ben curioses que utilitzen cargols per fer el niu, cargols buits, evidentment. I aquestes fan el mateix, posen una provisió de nèctar i pol·len, l'ou, doncs sortirà l'arbre que s'alimenta d'això i ho tapen. Si caben més, segueixen en aquell forat, si no, busquen un altre forat per fer més cel·les. He dit que tapen el forat, i com tapen la cel·la és també tot un món. Hi ha algunes que utilitzen fang, que de fet els diem abelles paletes. Altres que fan una massa mastegada de fulla que també la utilitzen per tapar. N'hi ha d'altres que utilitzen resina dels arbres o fins i tot hi ha un gènere que fa com una mena de cotó
amb fibres vegetals per tapar-ho. La majoria ho fan amb terra o sorra. De fet, hi ha unes ben curioses que el que fan és tallar trossos de fulla i van com folrant per dintre tot el niu i a més tapen les cel·les amb aquestes fulles, de manera que treus com tot un tub. Per tant, en un lloc on vulguem tenir moltes espècies d'abelles, què necessitem tenir? Pues necessitem tenir llocs on nidificar i aquests materials de nidificació. Deixeu-me que us expliqui unes ben curioses, que arriben a ser el 15% de les espècies, però no són poques. Són les abelles cleptoparàsites. Aquestes el que fan és robar el niu a les altres. Es fiquen dintre del niu quan l'estan construint, deixen el seu ou al costat de la provisió i serà la seva larva la que es menjarà tota la provisió i sortirà. I què dir o què sabem de la mida, l'aspecte i el color de les abelles? D'entrada, hi ha moltes mides diferents. Entre la més gran i la més petita que podeu trobar a la península Ibèrica hi ha més o menys la diferència entre un cavall i un gat. Després, això de que són negres amb bandes taronges i grogues, doncs no totes. Sí que n'hi ha algunes així, però tenim negres i vermelles, totalment negres. Negres amb taques blanques o ratlles blanques. Negres blavoses, algunes que són més verdoses, algunes que són clarament un gris, altres que tenen diferents tons de marró. Algunes són estilitzades com una vespa, altres són més aviat robustes i rodonetes. Algunes són molt peludes i altres poc peludes. I algunes tenen antenes i trompes realment llargues i altres antenes clarament més curtes. Per tant, hi ha una gran diversitat de mida, de color i d'aspecte del que pensem. Nosaltres, al nostre grup de recerca, una de les coses que fem és intentar identificar on hi ha quantes espècies d'abelles hi ha en diferents indrets, sobretot en parcs naturals. Per exemple, en el Parc Natural del Montseny hem trobat fins a 278 espècies d'abelles diferents. I aquí, en el campus de la UAB, fins a 150 espècies diferents. Clar, us podríeu demanar, i ja hi caben totes aquestes? Estan totes a la vegada? Doncs sí i no. De fet, sí que hi són, però bona part de l'any estan en forma d'ou o larva o adult dintre del niu. De manera que el que hi ha és que el període en què estan en vol, en fase adulta, varia molt entre espècies. Varia entre quantes setmanes estan i en quin mes hi són. De manera que entre febrer i octubre, més o menys, en les zones mediterrànies, trobem diferents espècies que estan volant en diferents moments. Per tant, nosaltres el que fem és anar durant tot aquest període, cada 15 dies o periòdicament, i identifiquem totes aquestes espècies. Ara bé, perquè això passi, perquè hi hagi espècies d'abelles tot aquest període, també necessitem que hi hagi flors tot aquest període. Per tant, necessitem zones on hi hagi flors durant tot aquest temps. Però també hi ha moltes coses que no sabem de les espècies d'abelles. Per exemple, d'algunes no sabem les preferències de flors o en quin període volen. De la immensa majoria no sabem moltes coses que tenen a veure amb la seva dinàmica poblacional. Per exemple, quantes cel·les de mitjana en fan les femelles. De moltes altres, sobretot mediterrànies, o més meridional, el que no sabem és ni la seva àrea de distribució, és a dir, on la trobem, ni tampoc si les seves poblacions estan creixent, decreixent o estables. De fet, es calcula que el 50% de les abelles europees, sobretot més meridionals, no podem donar-li cap categoria de risc a l'extinció ni saber el seu estat de conservació perquè senzillament no tenim aquesta informació. Part del motiu que ens costi tant tenir aquesta informació és que identificar les abelles al camp és difícil. No es pot fer a cop d'ull, moltes d'elles, ni en fotografies. Cal agafar espècimens, endur-se'ls i portar-los a especialistes. I, de fet, un objectiu del nostre grup és precisament formar gent jove o gent que pugui fer aquesta feina de taxonomia, generar una col·lecció, que estamos en ello, una col·lecció amb espècimens de totes les espècies de la península Ibèrica i, a més, en coordinació amb la Generalitat, estem començant un seguiment en diferents indrets de Catalunya per conèixer la dinàmica d'aquestes poblacions. Creiem que tota aquesta informació pot ajudar
a conservar millor aquestes abelles. Una altra cosa que no sabem ben bé és l'efecte dels pesticides sobre les abelles. Sí que sabem que és un problema greu, sap a nivell mundial, i és una cosa que estem investigant bastant en el nostre grup. Per exemple, últimament una cosa que hem vist és que quan hem fet servir unes abelles i els hem donat experimentalment, les hem exposat a unes dosis petites d'insecticida, no els ha passat res. I quan a aquestes abelles els hem posat unes dosis, aquest cop més alt, de fungicides, tampoc els ha passat res. Però quan hem barrejat les mateixes dosis d'insecticida i fungicida, sí que s'han vist clarament alterades. Sembla que allò de que millor no barrejar tòxics, doncs almenys amb les abelles és veritat. I això ens preocupa, perquè el que hem vist també és que al camp, quan nosaltres analitzem les abelles, veiem que estan exposades a un còctel tòxic de molts productes, a vegades més de 10 productes a la vegada. En canvi, quan es testa un nou pesticida, el seu efecte sobre les abelles, per autoritzar-lo, es fa amb un producte d'un en un. També hem vist que el canvi climàtic és un problema. En concret, hem vist per unes abelles que treballem molt, que és del gènere Osmia, abelles solitàries, de les que fan nius en forats, i el que hem vist és que quan passa un hivern molt calent, o més calent que el normal, que últimament amb el canvi climàtic és tot sovint, les abelles surten molt més dèbils i a més tenen menys capacitat, o sigui, són més sensibles als pesticides. Realment això dels pesticides és mala peça al teler, el que tenim amb els pesticides. Per tant, si penséssim o si em demanéssiu què sabem que els convé a les abelles, doncs al capdavall són paisatges, ja bé siguin zones naturals, urbanes o periurbanes o zones rurals, en què hi hagi moltes espècies, moltes flors durant tot l'any, llocs on nidificar i, a més, lliure de pesticides. Al capdavall no sembla molt. I aquests llocs van en contra, o hi ha tota una sèrie de coses que estan passant que no ajuda que existeixin aquests llocs. Per exemple, tancament de zones obertes, monocultius, concentracions parcel·làries que impliquen l'eliminació de les vores de camins i entrecamps, l'excés d'ús d'herbicides per netejar les males herbes del costat dels camins, les segues excessives i molt freqüents per tenir, diguéssim, una gespa en molts llocs, l'ús de pesticides. Al capdavall necessitem paisatges en mosaic, diversos, amb flors, amb llocs on nidificar i sense pesticides. Aquests llocs cada cop abunden menys i això ho veiem a nivell mundial, a nivell europeu i també a nivell nacional i a nivell català. I per tant, hi ha una sèrie d'iniciatives a nivell europeu per millorar la conservació dels pol·linitzadors, incloent les abelles. Això, en el cas de Catalunya en concret, s'ha materialitzat en un pla que tot just comença aquest any, que és el PEOPLE, que seria el Pla Intersectorial per la Conservació dels Pol·linitzadors de Catalunya. Si esteu interessants, doncs busqueu a la xarxa Pla PEOPLE. M'agradaria que un altre dia, quan sentiu la paraula abella o abelles, us vingui al cap la gran diversitat i bellesa de tots aquests insectes i, a més, pensem que algunes de les coses que fem no els hi estan anant massa bé i, per tant, els hi puguem donar un cop de mà. Jo crec que s'ho mereixen. Moltes gràcies.